Àngel Aguiló, com estàs? He tingut un moment d'eufòria i un moment de frustració quan heu dit tenim a Nina. I he dit, me faré una foto amb ella, i després he dit que era per telèfon. És que és a Madrid. No, però se n'anava. Era aquí per a partit, abans de que arribassis. Però bé, Et sa màgia de sa ràdio. qualque dia arribarà. És un dels meus mites. Presentaràs llibre. A Mallorca, aquell llibre preciós que tenim Li hauràs aquí. de comprar el teu fill? Sí. Aquest, Vols que sigui cantant? la meva veu? El teu fill? No. Això del silenci ho comparteix que tu, per cert, te veig especialment hermós avui. Sí. T'has tallat el cabell? He passat per barber. Quina sort que tens, tu, que encara te pot I també t'has afaitat? Sí, però això va ser una errada tècnica, perquè quan vas allà, jo és que no discutes amb ningú. I me va dir, 0,5, No, i jo li vaig dir, serà superbé que no... vinga. I quan vaig arribar a Can Nostra, vaig veure que el 0,5 era molt poc. Un 0,5. No res. Clar, que és quasi un 0. Se qüestió una cosa. Bé, tens un nom de secció nova, que li has posat el bullit. No, el bullit no. És bollit. Amb bo. Bullit. Tu? Jo he dit bollit. Clar. Podem tornar a posar-la un segon. Esbollit, amb Àngel Aguiló. T'has plegat, eh? No, li hem posat a posta, li hem posat una O grossa perquè digui el bollit, com deis a Palma, però jo dic el bullit. Perdona, no és només a Palma. De fet, l'altre dia... I com s'escriu? Amb U. Ah. Va, escolta, quantes... Sí, però sou d'aquells que deis muntanya. No, muntanya no. Aquí no estan xerrant de muntanya, aquí xerram de bollit. De fet, En italià és bollito. No t'ho havien demanat, tampoc. Bé, però vos ho con. No, de fet, l'altre dia... Perquè un dia faré una secció de com ha anat aquesta secció, de com s'ha anat gestant, no? Perquè havia de ser una cosa esporàdica, al final ven cada setmana, ara per febrer vos heu dignat a fer-me una que accelera bé, perquè n'aprofitàvem una que tenia 15 anys de quan aquí hi havia un programa meravellós que se deia Tassa i mitja, però quan jo li vaig dir a Ana Margalida la setmana passada, m'ha dit, vols que tingui noms a la teva secció? I vaig dir, esbollit amb bo. El bullit amb bo, tant. Vaig dir, bé, faré una enquesta a Twitter i que el poble parli. Què diu el poble? De 1.214 vots, que no són moc de pap, No. Aquestes que tenen manco. el 53% de la gent va dir bollit amb bo, va guanyar. Està força igualat. Que ja, però, per començar, quedes desacreditada de que se diu bullit, perquè està igualat, però guanyes bollit. Però segur que molta gent que mos escolta diu bullit i diràs que som un 46% de la població. Però tu quan dius quin bollit, dius quin bullit. Quin bullit. Dius quin bullit. Clar. Bé, jo ara t'explicaré breument per què ho vull fer. Perquè ho vull fer, te vull explicar per què he triat aquest nom. Aquest nom l'he triat per una raó molt senzilla. Per començar, he fet cas a la persona a qui li he plagiat aquest títol de secció, que me va ensenyar que per ser un bon periodista valia més demanar perdó que demanar permís. Per tant, jo he agafat el nom d'una secció que se feia fa molt d'anys en el diari de Mallorca, que era meravellosa, que se deia Esbollit, amb U. Sí? Sí. Ho escrivia amb U? Clar que sí. Que era una secció meravellosa que se feia dilluns a Esports, que la firmaven Tomeu Garcías, on repartia guerrot a tot Déu. O sigui, no sortia ningú tret d'aquella secció. Ara ja deu estar remugant, deu estar indignat perquè faig això, però jo, com a homenatge a en Tomeu, que ja està jubilat, després van coincidir a IB3, he volgut que aquesta secció a partir d'ara se digui Esbollit amb bo. En Tomeu va fer la cosa més guapa que han fet per jo professionalment parlant. Saps què va fer el dia que se jubilava? És que això me posa el pèl de punta. Què va fer? Me va regalar la seva agenda. Això avui en dia la gent ja no emplea agendes físiques, però en aquell temps... No, però les digitals tenen... No ho sé, ja no sé què fa la gent avui en dia, però que me donàs la seva agenda, tota una vida de feina, me va aparèixer una cosa meravellosa. És així. Va ser mestre, va ser cap, ara és amic, el veig manco de lo que l'hauria de veure, però per ell aquest petit homenatge és perquè els amics del diari de Mallorca no me fotin una demanda per plagi, perquè a partir d'ara hi tornarà un bollit que serà cada dilluns hora baixa a IB3 Ràdio. I he decidit que, com que això és un bon bollit, avui parlarem desvariat. Vos agrada desvariat o no? Sí.
Jo tenc dies. Què dius? És que t'he de reconèixer que me pensava que seria al revés, això. I que la Margalida no m'agrada. No, a mi m'agrada. No m'agrada tot, però m'agrada. Ara anem. Jo tenc dies. I si és bollit, si és variat és bo, m'agrada. Però és molt complicat que allò que posen en el variat sigui bo. Què passa, que has triat... Em fas tota la cara. Sí, no ho negaré. Avui he decidit parlar del variat, però donant veu a la gent, donant veu a autèntics talibans del variat i també a gent de les illes veïnes i fins i tot a gent de la península, perquè és interessant veure com la gent de fora veu el variat. Primer de tot, començarem amb un sospitós habitual d'aquest programa, tant en quant ha participat en el concurs. Avui fa 59 anys, per cert, el felicitam, no, 59, no 49, però té una mal sofridura com si en tingués 59 o 69. En Joan Viudès, de Santanyí, és un tipus que és molt desvariat. I li vaig demanar, Joan, per tu, el variat perfecte com seria? I m'ha contestat això. Hi ha dos variats que són perfectes. El primer és de pilotes, callos i ensaladilla, i el segon és el de sipi en salsa, pica-pica, que diuen a Palma, amb ensaladilla i calamar a la romana. Tot l'altre és mesclaus en caravals. O sigui, no pots fer un variat que hi hagi frit, callos, sipi, calamar... No se mescla. Això no. I lo de fer segons quin tipus de barbaritats, com xafa rebossada, croquetes, etcètera, això dins un variat no hi pinta res. I també hi hauria d'haver una llei que fes tancar bars que posen tonyina sense ensaladilla sense avisar els clients. Perquè si tu vols un variat perfecte de pilotes, callos i ensaladilla, a dins l'ensaladilla no hi pot haver la merda aquesta d'atún en llauna. La merda d'atún en llauna. Jo te dic una cosa, crec que per primera vegada en tots els anys que fa que coneguem en Joan, estic d'acord en que ni dins un variat ni fora variat. Per què li posen tonyina a l'ensaladilla? On s'ha vist mai que una ensaladilla dugui tonyina? Però molta gent no se'n posa d'ensaladilla. I després te dic una cosa. Un variat que du callos, pilotes i ensaladilla, per jo no és un variat. Un variat ha de dur mínim 4 coses. Això no és un variat. Però a Santanyí ho fan així. T'he de dir que a Santa Maria fan un variat que du 12 receptes. Clar, això és un variat. I jo si he de prescindir d'una cosa... Un variat de 12 coses... No pots... Sí, però, normalment quan tu vas a berenar, te fas un variat petit, perquè és com una picada, però si haguessis de fer un variat petit de 12 coses, és que sortiries a una unça... Calla un moment. Ets un bufa de molt de cuidado. Aquest de veure que dus un tàper del club del tàper. Sí, ets un Pere Mateu de molt de cuidado. El tens aquí damunt. Jo sigués... Perdona, ho havia de dir. No hi vas aquesta temporada? Sí, estic convidat. Ja trobava. Un momentet. És que mon mare m'ha fet amanida de fruites. I l'has de dur dins el tàper del club del tàper. No he tingut temps de menjar-me normalment allà de dins. Si no guanyes, sobretot... Pots estar segur que guanyaré. Faràs un variat. No te diré el que faré, perquè si no rompré la màgia. Si vols un consell, que ja t'ho han dit i tal, però no facis dolç. No ho faré. El dolç no està de moda. Jo un variat no el faré perquè no series capaç, però jo si hagués d'eliminar un ingredient del variat, serien dos, bàsicament. Els callos, crec que no hi ha un menjar amb una textura més repugnant, i la gent con tàperes. A partir d'aquí, després hi ha límits, que són clars, que és quan vais a un bar i te fotin un bossi de truita de patata dins el variat, directament pot cridar consum. Si t'hi posen aletes de pollastre, també. I fins i tot un senyor m'ho va dir que un dia a un bar de Palma li varen posar ciurons. És que, clar, després és mal de fer rompre amb aquest mite de que a Palma no mos enteraran de res quan vas a un bar a demanar un variat i te demanen ciurons. Per vosaltres, quin és l'aliment prohibit? És que a mi no m'agraden ni els callos ni sa llengua. No, jo sempre que faig un variat hi pos que la mà croquetes, croquetes, pica. Clar. Jo hi pos frit,
perquè no he entès aquesta cruïlla contra el frit i pilotes. Hi ha una qüestió que un dia un senyor m'ho va dir... I ensaladilla. Ensaladilla de vegades, perquè a mi no... Ensaladilla de coronar. Però és que no m'agrada a mi l'ensaladilla. M'agrada la de mo mare. I faig provatures arreu. De veres, per favor. Jo per què d'anar a patir fora a casa, Aguiló? Per favor. He volgut demanar, m'estic més no discutint tu, croquetes, clar que n'ha de por dur, ha de por dur que la mala romana, i he volgut demanar opinió. Jo no sé en quin moment vaig passar a dur-me tan ben bé, perquè érem arxienemics mortals amb en Cris Juanico, i me fa molta ràbia també que un menorquí m'adoni per jo verdaderament la clau d'esvariar. Mira, escolta el que mos diu en Cris Juanico des de Menorca. Estimades mallorquines i mallorquins, com bé sabreu, si veniu a Menorca no en trobareu de variat. El variat aquí no en feim, no d'això. Seria un invent que segurament us hauria agradat haver fet, però no, el vau fer vosaltres. I és de les coses bones que teniu, ja vos ho puc dir ara per endavant. Que ha de tenir un bon variat? Salseta. Si no hi ha elements en salsa, que es mesclin, baix amb el centre aquell d'ensaladilla, perquè també hi ha d'ensaladilla, doncs no val un duro. Què hi posaríem? 2 rodanxes de calamar romana també m'agradarien per damunt. I aquesta salseta hauria de ser, per exemple, d'una llengua en tapres, o d'un fetge en salsa, o d'un ronyó en salsa, o d'uns callos, un poc coventets, Això és el que m'agrada, i fotre-hi 4 mues. Això, fabulós. S'invent més bo contingut mai els mallorquins. És variat. Vos ho diu un menorquí. Fotre-hi 4 mues, això. Això és la clau. Els callos no, però sí. Un variat ha de tenir brouet i s'hi ha de moer pa. Si no moes pa a un variat, és que no... Ara tu t'heu fer coses, xisco. No, jo és que moer només moes pa de mo mare, o pa de... No sé. Perdona ben aquesta secció, jo puig serà de mo mare, tu no. Anaven bé? Jo te les fes. Amb mo mare, no. Anaves a dir això, no? Jo el pa m'agrada, però toca de ser pàpages, perquè hi ha gent que hi posa... No vos ha passat mai, que hi posen barra. Això sí que és per dur consum. Mira, ara me sap greu estar d'acord amb tu, però... Això jo ho trobo un poc crim. En això anava. Ha de ser pagès. Moreno. Si no, podem acceptar blanc. Pot ser blanc. No passa res. Sí, però ha de ser moreno. Fotre una barreta a la saneeta també és... Per cridar consum. Correcte. Han trobat un punt de trobada. Mira, ta mare, que havia semblat que era una fricció, en el final m'ho ha fet connectar. Ara, per te cau molt bé, vermell, perdona que t'ho digui. Fa tant de temps que un home no me diu coses guapes, Aguiló, que avui... No vull que me vengui a esperar ropita, que ja seria la segona setmana consecutiva. T'imagines que estigueres a porta per deixar-te les coses clares? No, per ara és tot platònic. Jo te diré que no tots són opinions favorables en el variat. Com no podia ser d'altra manera, l'opinió desfavorable molt bé d'aquest reducte indesxifrable que són les illes Pitiuses. He estat a punt de vetar aquesta opinió, però al final he trobat que no, que això és ràdio pública, que aquí han de ser plurals i que tothom ha de tenir la seva opinió. Sí. Ell diu que és de Formentera, però viu a Eivissa, amb el nom que té podria ser qualsevol dels habitants de Formentera, xicomellans, xicomellans de Formentera com ser Paco Pérez a Segovia, tots nomen el mateix, i mos fa aquesta terrible ofensa en xico. Escolta-la, mira. Mireu, jo m'estim molt els mallorquins, només que siga perquè tenc una neboda mallorquina i vos ho perdon quasi tot. Que bereneu al matí, que digueu arròs a l'arròs protegat que feis que no fa gust de res, però no sou formenterès, tampoc no en teniu cap culpa. Ara, hi ha una línia vermella per jo, aquesta línia vermella es diu variat. Jo, que considereu apte per consum humà, aquesta mescleroia infecta, que aquí no daríem ni els porcs, ho trobo increïble. De fet, aquí tenim una ordenança a Formentera que prohibeix servir variat en els establiments públics. I crec que la Unió Europea també s'hauria de posar seriosament si vol que les seves autoritats sanitàries tinguen mica de credibilitat. Però bé, encara hauria pogut ser pitjor si els italians el coneguessin i ho començassin a distribuir per a tot el món com han fet amb altres coses en su nom de variato. Encara no sé el pitjor. Ja és que és massa divertit com per enfadar-se amb ella. Però no vos fieu de la gent que diu que no... Mos ha telefat en Jaume de Sillot. Jaume, Què dius? Jaume de Sillot. Això ja és fantasia total. Com estàs? Bones tardes, molt bé. Què dius de vos? Estàs fent un variadet?
Bueno, ho faria, però com que veig que com que m'agrada jo posar-hi callos, i la llengua en tàperes... Perquè, perdona una cosa, Jaume, els callos i la llengua en tàperes és com el cabell d'àngel. Has d'estar a prop dels 70 anys perquè t'agradi. No te vull demanar quant d'any tens, però viure, no, t'ho estic dient jo. Jo t'ho diré i... Quant d'any tens? 60, el mes que ve em faré 66. Vas camí dels 70, ja has d'edat perquè t'agradin aquestes coses, sí. Els callos i la llengua en tàperes m'han agradat de quan eren l'op, i el cabell d'àngel també. Veus? Però perquè... Bé, sí, pot ser un altre enfoc, però ara imagina que jo li que n'enguiem, avui soparàs llengua en tàperes, callos i un bossir encima de cabell d'àngel. Mira, se'n va a dormir sense sopar. Jo te diré una cosa, jo els callos les faig jo i la llengua en tàperes també. Què dius? No la confeta. Ets una joia, Jaume? No ho fa bé. I escolta una cosa... Ho sents? Digues. Sí. Ara vull fer un incís, perquè vaig escoltar l'àudio d'aquell altre dia que te vaig telefonar, que tu xerraves de jo, i jo no escoltava la ràdio, i vaig telefonar perquè t'ho vaig sentir, però jo no havia escoltat la ràdio, i tu vas dir això és màgia, no vaig saber per què ho deies. Ui, si vol que digui la veritat, ara m'agafes amb el que recorda el dia, però jo crec que vaig dir que era màgia perquè, clar, per qui no estigui posat, en Jaume era un fidel oient que mos telefonava fa... No, encara ara... Cony, deixa'm que acabi, Jaume. De fa 4 o 5 anys, quan jo col·laborava el dia que feia una secció de gastronomia, en Jaume sempre telefonava. I jo te vaig mencionar, ara 4 anys després o 5, i vares tornar a aparèixer, i per això a mi m'ha de aparèixer màgia. Sí, però jo no estic sentint el que tu deies a la ràdio. Bé. Jo va ser casualitat que vaig ficar dins del cotxe, vaig veure la ràdio i te vaig sentir. I me vaig aturar, vaig dir per què, i vaig telefonar. Però jo no abans, que jo no ho havia sentit. Escolta, perquè potser hi ha gent que podria pensar que estava preparat, No, clar que no, estava preparat, és la màgia total de veure, no ho deia en doble sentit. Escolta, un dia d'aquest vendré pasillot i menys si me convides a un variat, t'apareix? No, t'has sigut com a greu. No, m'has d'avisar en temps perquè això és el teu procés. Ja ho farem anar bé, no passis pena. Estic content d'haver-te sentit. Jaume, una abraçada. Una abraçada. Gràcies. Ganes de provar el teu variat. No, el seu no, però ja t'he dit que llengua en tàper... Ja sé que el provaré. Hi ha una qüestió que mos queda, que... Quin maridatge hi faríeu amb un variat? Per jo, cervesa o un vermut? Un vermut ultra massa dolç per un variat. Òbviament. Ara s'està controlant. No, és que jo no bec alcohol. Per tant, jo els variats sempre els faig amb una Coca-Cola. Bé, m'apareix millor una Coca-Cola que una copa de vi blanc. I a quina hora el faríeu? Això és una cosa delicada. Jo tinc el meu cap, o un dels meus caps, perquè jo faig feina per una productora d'àmbit estatal, jo la me vaig jugar el primer pic que van venir 2 caps aquí, que eren un extremeny i un andalús, per un acudit. Vaig dir... Les vas dur menjar. Me'ls vaig dur a Casa Endritxol a menjar un variat. Quan varen entrar dins Casa Endritxol, que és un bar rústic, i varen veure aquella mescladissa, me vaig jugar que pot ser aventura professional més curta de la meva vida. Però se varen enamorar. Això sí, com que no ho acaben d'entendre, fan copes de vi blanc amb el variat, i això a mi m'atreu del solc. Veus? No se pot ser perfecte. Una abraçada en Juan, això sí. S'ha de menjar a la 1. I això on ho han mirat, que han mirat sortint? No, són jo. Perquè, per exemple, aquest també de vegades, quan ve ara me diu vamos a cenar un variat, perquè no sé per què li posa ese. Dic, no, se sopa d'un variat. Bé, a Muro, que m'hi volen convidar unes amigues moreres, me diuen que me convidaran a sopar un variat. Però un variat, com a tard... O sigui, un variat seria, el que ara diuen els bufes, un brunch. El brunch el vàrem inventar nosaltres, que se fa de les 11:30, 12, i al final ja, després demanes refegir un poc i ja has dinat. Els mallorquins vàrem inventar el brunch, el variat. Et veig que mires el rellotge, ja és hora de guateque. S'ha acabat. És que s'han de controlar moltes coses dins un estudi de ràdio. Pots posar un tall més, si vols. Vinga, el voleu escoltar, així estarà content. Per favor. Li vaig dir, Juan, ficat-me una nota de voz en el meu cap d'Extremadura perquè me parli del variat i contextualitzarà tot això que vos he explicat una micona. Dali, això és un Juan Peñas que és extremeny. Pues para mí el variat
o variats, no sé cómo le llamáis en mallorquí. Yo le llamo variat porque soy extremeño y no tengo eses. Es un plato que no promete nada, que cuando tú lo ves no promete nada y de repente se convierte en una sinfonía en tu boca. Es cierto que es el plato perfecto para ese vermú que llegas con mucha hambre y que quieres algo de frito, quieres algo de salsita, quieres algo fresquito, quieres algo caliente y sobre todo con una buena cerveza helada o un buen vino blanco, para mí es perfecto. A mí el variat me parece una obra cumbre de la gastronomia. És un autèntic encantador de ses. Però mira quina definició més guapa t'ha fet un extremeny desvariat. He aconseguit que comenci a beure cervesa, però això del vino blanc amb el variat m'atreu del sol. Podem anar a fer un variat, Xisco, si vols. El dia que tu vulguis jo te convido. En vola. Supos que tu deus tenir la ruta dels millors variats de Correcte. Hi ha un article molt recomanable del comidista que el va fer a Lucía Borquez, la corresponsal del País, que no li agrada el variat, però va fer una ruta de variats amb un assessor i en el qual vaig tenir la sort de donar-me un cert punt de vista. Te'l recomano, cerca'l. T'he de dir que jo els 2 darrers pits que he anat a menjar variat, un dels quals va ser per sopar. Imagina't la digestió. No eren bons. No ha d'haver estat... La meva prenya, quan tenia indigestió, prenia gelodrots. Per superar la digestió d'un variat al vespre, has de fotre gelodrots en quantitats industrials. Àngel, gràcies. Veig que això queda entre homes, el tema de variat. Que Ai, perdó. No, però és que... En Xisco i jo tenim una complicitat, saps? Sí, ja sé com va. Això ho fas, ara? Ja sé com va. Aquest heteropatriarcat que m'aduís. Sobretot jo. És a dir, heteropatriarcal, tu. Està molt bé. El guateque, que se mos acaba estent, ja ho he quedat. Guateque, va. Dale. El guateque musical. Jo vull riurem perquè hem dedicat el programa en Espai a la Farina, perquè hi van fer el programa de IB3 Televisió dedicat a això, i en Xisco s'ha il·luminat i ha pensat que podíem fer un guateque amb... Dedicat en Spa? Sí. Però a cançons o artistes que començassin per pa. Perquè el guateque d'Espa ja el fèrem en el seu moment. I mos varen quedar fora cançons... Això fa ser cançó de pa panamericà, no? No, me sap greu. No seria exactament el pa, però sí artistes. A la síl·laba pa. Exacte. Que com a mínim és una manera de dedicar. Més que, com te comentava, arrencarem amb un clàssic d'Espa, com és Paco, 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 de la gran Encarnita Polo. Paco, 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 suspira el viento, pobrecita la llana, Paco, pobrecita la llana, Paco, pobrecita la llana, Paco, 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 suspira el viento. Això seria la cançó Paco, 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 però també hi ha grups que tenen nom en pa, com per exemple Demà Masanda, Pa, Pas, i el seu Monday, Monday. Monday, Monday, so good to me. Monday morning, it was all I hoped it would be. Avancem dins el món de la síl·laba pa i arribem a l'estació Pas Tora Soler i el seu... Los Jardines de Palacio. No, Quédate conmigo. T'imagines un variat escoltant la Pastora Soler? Però jo ja m'agradaria més aquella que de «Ay, que gustito viene la noche, hay cosa buena que se Hassan en los jardines de Palacio». Una cançó amb una rima meravellosa i, sobretot, com en què havia una frase, diguéssim, on no toca. Però així és la Pastora Soler, ella pot fer allò que vulgui. I de na Pas Tora Soler a na Pa Olina Rubio. I jo sigo aquí. Què dius, què dius? I
I ara... entonces me quieras. És que Ara t'has ets guanyat el meu molt cor. Paulina Rubio, tu, Total, eh? 100%. I ara aquesta troballa li he de donar les gràcies a en Joan Ferrés, a Jana de Balears, perquè li vaig dir... El podem aguantar. I li dic, catalana, no tenim cap Paula? I me va dir, sí, na Paula Ribó, Rigoberta Bandini... És que fa ràbia. Però, Joan. quan cantava a Demansells. Soc víctima de les pel·lis xorra, dels anuncis de Coca-Cola. I si seguim avançant, ha arribat el moment d'en Pablo Alborán. Te he echado de menos. Te he echado de menos todo este tiempo. He pensado en tu sonrisa y en tu forma de caminar. Te he echado de menos. He soñado el momento de verte aquí a mi lado, dejándote llevar. I ara una cançó dedicada especialment a Àngel Aguiló, que sé que li agrada molt. Pan, Chocéspedes y Vida Loca. No tengo tu boca, no tengo tus ganas y por más que intento ya no entiendo nada de esta vida loca, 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 con su loca realidad que se ha vuelto loca, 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 por buscar otro lugar, pero le provoca este sufrimiento. Te puc dir una cosa, després d'aquest guateque. Digues. Que em vi en Pau de Bont, en Xisco Nadal, com a home triar, si qualqueria jo volgués, si és que tu volguessis, saps? Però m'acabes de guanyar amb aquest guateque. Però m'estàs demanant que anem plegats en el llit, és això? Hipotèticament. No, deixa't de rotllos. Si hipòtesi sempre passa a ser realitat. Se pot parlar. I ara m'ha entrat tremolor. Se pot parlar. I encara bo que puc acabar amb ella. Pa, Loma, San Basilio, juntos. Què dius? Juntos, un día entre dos, parece mucho más que un día. Juntos, amor para dos, amor en buena compañía. Si tú eres así, qué suerte que ahora estés junto a mí. Tu m'has parlat d'hipòtesis, Àngel Aguiló, i jo t'he dit que juntos. Home, jo crec que juntos, ara vosaltres dos a partir d'ara... Sobres, Margalida, sobres. Ja, però sense jo no seríeu aquí, estimats meus. Que fort, que cot d'autoritat, que fort. T'anava a dir, però quin toc de bastó. Els serveis informatius i demà tornem. Una abraçada. Adéu. Gràcies.